és el funcionament del semàfor que han fet Valentín, Cristian, Iman i Álvaro. Utilitza un altre mecanisme de transmissió del moviment del motor, que és un caragol sense fil i la roda helicoidal. És el mecanisme que més reducció té, per això la transició dels colors es veu molt bé. La llauna està un poquet abombada, però funciona molt bé, enhorabona.